Hola, anem a veure com treure mapes d'astrologia local utilitzant la pàgina d'astro.com. Seguim bàsicament la mateixa ruta que hem vist en el vídeo anterior sobre astrocartografia, però anem a repetir-ho. Anem a anar al menú d'aquí dalt, que ha de ser de la pàgina en anglès. Podeu posar en el Google posar astro.com English i us sortirà la pàgina en anglès, perquè la pàgina en anglès té aquest servei d'astrologia local que no té la pàgina en espanyol o en castellà. Aquí cliquem al menú, anem a Free Horoscopes, cliquem aquí perquè es desplegui, anem igual que vam fer abans, doncs anem a la Locational Astrology i aquí veurem que ens dona dues opcions. En la web en castellà només en dona una, que és AstroClick Travel. Aquí ens dona també l'AstroClick Local Space. Local Space és el nom en anglès de l'astrologia local, per tant clicarem aquí i ens sortirà la típica finestreta on ens dona aquí les cartes que ja tenim obertes. Si fóssim nous a astro.com ens obriria una pàgina on podríem introduir dades per fer una carta. Aquí tenim seleccionada la de la Maria Curie. Cliquem a Go, sempre hem de clicar a Go perquè ens faci allò que li demanem i aquí ja veiem les dades de la Maria Curie i aquí veiem la carta d'astrologia local, és a dir, el mapa amb les línies de la carta de la Maria Curie d'astrologia local. A veure si ho puc fer una mica més petit perquè es vegi tot. Ara, aquí ja ho tenim tot. Aquest és el punt del seu naixement. Nosaltres ara aquí podem anar fent coses amb la mà, amb el cursor, podem agafar el mapa i arrossegar-lo per anar-lo movent. També podem fer zoom out, zoom in, o sigui, fer-ho agafar més distància, més perspectiva, menys perspectiva. Aquí tenim una opció que ens diu Go to Birthplace, que vol dir anar al lloc de naixement. Si nosaltres ens haguéssim mogut a un altre lloc, que ara ho veurem, podem clicar aquest botó perquè ens torni al lloc de naixement. Perquè aquí hi ha una cosa molt interessant que podem fer, que és moure molt fàcilment el punt d'origen de les línies, és a dir, la ubicació de la persona en aquest cas, simplement agafant l'indicador del lloc, aquesta xinxeta blava, i col·locar-la en un altre lloc. Ara, per exemple, ens anem a Londres, la col·loquem aquí, les línies automàticament segueixen l'indicador de localització i col·loquen les línies en un altre lloc. I això ho podem fer a qualsevol lloc del món. Fem zoom out en el món, per exemple, i ens emportem la xinxeta en algun lloc del mig dels Estats Units. Les línies seguiran cap allà. I si nosaltres volem veure a on eren, doncs anem movent el mapa, el anem arrossegant, el anem fent més gros, més petit, com vulguem. Que volem tornar a la ubicació del lloc de naixement, anem aquí dalt, Go to Birthplace i ens torna al lloc de naixement que era aquí, a Europa, d'acord? Què més podem fer? Podem buscar ciutats directament en lloc de portar-hi la xinxeta d'ubicació. Aquí, on diu Search, podem buscar la ciutat. Aquí hi ha un desplegable que diu el món sencer, the whole world, i aquí si ho despleguem doncs hi haurien diferents països. Per exemple, no sé, aniríem aquí, per exemple, Argentina, i ja directament sortirien menys opcions. Posaríem, per exemple, Buenos Aires i ja surt aquí la ciutat i aleshores el mapa automàticament ens col·locaria les línies a Buenos Aires.